Jo soc la Roser Boza, soc metge rehabilitadora i formo part del programa BRIC de la Fundació Ictus. Amb la rehabilitació el que fem, els metges rehabilitadors, és valorar els pacients, avaluar les diferents esferes que poden quedar afectades després d'un ictus, esfera física, esfera emocional, sensibilitat, equilibri, mobilitat, i un cop valorat el que fem és decidir quin és el programa o el tractament més adient perquè aquella persona que ha patit l'ictus recuperi el màxim possible, en el menor temps possible, la seva capacitat funcional, la seva funcionalitat i recuperi el més possible la seva vida habitual d'abans de l'ictus. Doncs per determinar el millor pla de rehabilitació, aquell pla de rehabilitació que sigui més beneficiós perquè el pacient recuperi la seva funcionalitat, els metges rehabilitadors, quan el rebem, avaluem una sèrie de condicions. Valorem l'estat cognitiu, valorem la seva orientació, valorem el llenguatge, si té capacitat d'entendre, si té capacitat de parlar. També valorem la mobilitat, valorem la deglució, la funció d'empassar, que moltes vegades els pacients i les famílies no són conscients, però també queden afectades després d'un ictus. Valorem també l'esfera de les sensibilitats, si la persona té el tacte preservat, si té alguna sensibilitat que ens dona informació d'on estem situats a l'espai, si la tenen també alterada o no. Valorem la capacitat de caminar o la mobilitat en general que té i la capacitat de fer les activitats bàsiques de la vida diària, com són vestir-se, pentinar-se, menjar sol. Amb tot això, també tenint molt en compte la situació prèvia que tenia la persona abans de l'ictus, amb tot això, al final, és amb el que podem plantejar ja el millor pla de rehabilitació en el que farem participar els professionals que aquella persona necessiti. Hi ha seqüeles que es poden rehabilitar a casa. De fet, la rehabilitació sempre ha de continuar a casa perquè el domicili de les persones que han patit un ictus és on s'enfrontaran a les seqüeles i els dèficits reals que tenen en el seu dia a dia. Hi ha programes de rehabilitació domiciliària que poden complementar la rehabilitació que s'ha fet als hospitals a la fase més aguda. Per la rehabilitació a casa, una que és importantíssim és la col·laboració de la família o de l'entorn del pacient. I ells també ens ajuden, els professionals, a detectar quines són les limitacions que han trobat un cop han tornat a domicili i d'aquesta manera també es poden treballar millor les seqüeles que després es traslladaran al món real, a la vida, al dia a dia de les persones. Llavors la rehabilitació a casa ha de continuar i ha de continuar perquè la persona al final sigui més independent en el seu entorn. Aquest acompanyament és bàsic i l'hem d'oferir des dels serveis de rehabilitació. S'ha de comunicar molt amb el pacient i amb el seu entorn, amb la seva família, amb els seus cuidadors. Se'ns ha d'explicar que el seguiment de la rehabilitació serà a més llarg termini i que deixin els serveis de rehabilitació, que deixin les sales terapèutiques, les àrees terapèutiques, no vol dir que la seva rehabilitació acabi. Que sí que necessitem això, molta comunicació entre els equips, els professionals, els afectats i el seu entorn. Ajustar les expectatives de recuperació després de l'ictus és potser és el tema més difícil al que ens enfrontem el metge rehabilitador com a coordinador d'un equip. La resta de l'equip, que també ha de participar en aquest ajustament de les expectatives i sobretot la persona que ha patit l'ictus i les seves famílies. Com ho fem això? És difícil i és molt individual
hem d'intentar aproximar-nos a les necessitats que té cada un dels nostres pacients de saber fins a on volen saber en cada moment, fins a on poden arribar. Una bona aproximació, potser, sempre jo recomano, és que els hi preguntem a ells què saben de la malaltia. I a partir d'aquí, si no saben res de la malaltia, si no coneixen ningú que hagi patit un ictus com ells, si és la primera vegada que senten a parlar de l'ictus, doncs haurem de començar amb unes expectatives més baixetes. També és molt important veure en quin moment emocional estan els pacients i les famílies, però parlem sobretot del pacient, que és el protagonista principal. Si veiem un pacient receptiu, podrem abordar les expectatives d'una manera més realista des del començament. Si el pacient està en una situació d'ansietat, de depressió, haurem d'anar treballant-les més a poc, sempre intentant començar per la immediatesa, què farem avui, què intentarem aconseguir avui, i en funció de com vagi evolucionant anirem ajustant cada vegada més fins a on podem arribar. La comunicació torna a ser el pilar principal en la relació metge-pacient i en la relació equip assistencial pacient i entorn. Veure progressar els pacients és molt satisfactori des del punt de vista professional i personal. Sempre els dic als residents que no hi ha pitjor situació per un metge rehabilitador que passi el temps i que aquella persona que tu has intentat acompanyar no accepti la seva nova situació després de tenir un ictus. Tenim pacients amb seqüeles molt severes que amb un bon acompanyament i un bon ajust d'expectatives i una bona acceptació tenen vides molt plenes. Això, quan tenim aquesta situació, la satisfacció pel metge rehabilitador és molt gran, igual que és molt gran si estem davant d'un pacient que els seus dèficits van evolucionant i que poden retornar pràcticament a una vida pràcticament normal. Sí, com a societat tenim reptes amb els pacients amb ictus. Un d'ells és que els hem de veure com a persones. Moltes vegades la discapacitat, el que és diferent, ens fa una mica de por, no? I ells ens ho transmeten, els professionals. Ens diuen, és que vaig caminant pel carrer i la gent em mira. O persones que només tenen una alteració de l'equilibri i tenen una bona mobilitat, una bona comunicació, ens diuen, és que de vegades penso que la gent em mira com si anés borratxo, i jo no vaig borratxo, jo he tingut un ictus, no? Llavors, un repte principal és la visibilització de la malaltia i de les seqüeles. Aquest, com a societat, i visibilitzar aquesta situació i normalitzar-la, jo penso que són dos reptes importants que tenim encara pel davant i en els que els professionals ens hem d'implicar per fer-ho, per arribar a la societat.